Imagineu-vos un camp de batalla. El vostre grup d'aventurers forçat a fugir, aguantant atacs i cops, arribant gairebé al límit. De sobte, un dels vostres companys s'atura, alça un roc amb la mà dreta i comença a riure. Sembla una situació força absurda, però quan en Rufus va fer això, tenia un motiu de ser. La resta no ho van descobrir fins temps més tard, quan en trobar-se un parell d'orcs hostils, el nan va procedir de la mateixa manera. Va alçar el seu roc amb la mà dreta i va començar a riure. Ningú entenia res, però la confusió va ser encara més gran quan un dels orcs va arrencar a riure amb ell. Va riure tant que l'orc va caure a terra, completament indefens, i ni tan sols va ser capaç d'aixecar-se. Aleshores van comprendre que es tractava d'un conjur. Un recurs màgic molt útil que podia deixar els enemics absolutament desprotegits. Així va ser com aquest riure contagiós va convertir-se en un dels conjurs predilectes d'en Rufus. I ara, a dormir.